Qui és aquest personatge? La història d'un bust mal identificat. Aquest bust, obra de l'escultor Llimona del 1892, va ser identificat durant molt temps com a Miquel Vinyals i Galí. Una investigació històrica ens portarà a descobrir la seva veritable identitat. La incògnita inicial. Qui va encarregar fer el bust d'un personatge que havia mort 20 anys abans sense descendència i arruïnat? Primeres recerques. Museu de Terrassa. El bust prové d'una requisa de la Guerra Civil. No se sap a qui li va ser requisat. Informació molt limitada sobre l'origen i l'encàrrec de l'obra. L'any 1892 es complien els 50 anys de la fundació d'aquesta societat, de la que en Vinyals va ser el primer president. Es va investigar la possibilitat que el bust fos un homenatge per a aquesta celebració. Resultat: l'any 1892, l'empresa no tenia unes oficines capaces d'hostatjar semblant obra d'art. Real Col·legi Terrassenc. Vinyals també va ser el primer president de la societat que va crear aquesta institució l'any 1864. Es va investigar amb l'ajuda de l'arxiver de l'Escola Pia de Catalunya, el terrassenc Oriol Casanovas. Resultat: en els arxius que resten en el seu poder, un mínim contingut, tampoc s'hi va trobar cap pista. La doctora Natàlia Esquinas, especialista en història de l'art i gran coneixedora de l'obra d'en Llimona, va ser consultada sobre l'encàrrec del bust. Resultat: l'artista no portava cap llibre de registre de la seva obra i per tant era pràcticament impossible esbrinar qui va encarregar el bust. Arribada a un carreró sense sortida. Teníem una foto d'en Vinyals i un bust que el reflectia a la perfecció, per tant bust d'en Vinyals i no en parlem més. Es posa en contacte amb mi, en Josep Ballbé, descendent d'en Salvador Ballbé i Ferrer. Qüestionant la identitat. En què et fonamentes per afirmar que el bust és d'en Vinyals? Tot i reconèixer que el bust correspon al personatge de la foto, Josep Ballbé qüestiona si Baltasar Ragón no va errar quan va atribuir la foto a Miquel Vinyals i Galí. 5. Josep Ballbé presenta un retall del diari La Comarca del dia 3 de juliol de 1912 que porta una nova perspectiva a la investigació. Avui se celebrarà a casa d'un dels nostres més antics i importants fabricants una festa íntima, altament simpàtica. Es tracta de la reputada casa dels senyors Ballbé i C, que per honrar la memòria del seu fundador, el conegut industrial senyor Salvador Ballbé, ha acordat col·locant a un bust de gran mida en marbre de Carrara al magatzem de casa seva, obra de Llimona. Mitjançant un bon amic, tinc accés a un àlbum de fotos. Connexions familiars de la família Vallhonrat Costa, amb un total de 39 fotos de diferents membres d'aquesta família del segle XIX. Familiars. El vincle entre els Vallhonrat i els Ballbé és molt potent. Miquel Vallhonrat Vilaró, casat amb Gaietana Ballbé i Ferrer, germana d'en Salvador. Fills: Anna i Gaietà Vallhonrat i Ballbé. T. La troballa definitiva. La sorpresa a l'àlbum familiar. En aquest àlbum de fotos que he comentat, amb gran sorpresa, em trobo amb aquesta doble pàgina. A l'esquerra la Maria Comerma Torrella, cunyada del Gaietà Vallhonrat i Ballbé, i a la dreta, oh sorpresa, en Miquel Vinyals i Galí. La incongruència. En Vinyals no guardava cap mena de parentiu amb els Vallhonrat, ni amb els Ballbé, i si és un àlbum familiar dels Vallhonrat, aquest senyor aquí no hi pinta res. No hi pinta res, a no ser que sigui en Salvador Ballbé i Ferrer, cunyat del Vallhonrat i Vilaró i oncle dels Vallhonrat Ballbé, que llavors sí que tindria cabuda en aquest tresor d'àlbum que conserva la família. Dissortadament, haurem de rebatre al mestre Baltasar Ragón quan a la pàgina 217 del seu llibre Terrassancs del 1800, a la biografia d'en Miquel Vinyals i Galí, col·loca aquesta foto. És evident que en Ragón no va conviure amb en Vinyals. Són d'èpoques diferents i per tant algú li devia donar una identificació errònia i el bo d'en Baltasar així ho va acceptar. El bust obra d'en Josep Llimona de l'any 1892 és el bust del senyor Salvador Ballbé i Ferrer, un dels fundadors de l'Institut Industrial el 1873 i regidor de l'Ajuntament de Terrassa. Importància de la investigació històrica. Aquest cas demostra la importància de verificar les fonts històriques i de contrastar la informació amb múltiples evidències abans d'acceptar una identificació com a definitiva. Bé, mai és tard per rectificar, i com deia aquell, el Cèsar el que és del Cèsar. La història local és un tresor que cal preservar i revisar constantment. La investigació històrica ens permet corregir errors del passat i restituir la veritat sobre els nostres avantpassats.
La història és testimoni del passat, llum de la veritat, vida de la memòria, mestre de la vida.